Segur que encara teniu dubtes de què estudiar. Us imaginaríeu, per exemple, sent el director artístic d'una sessió de moda o d'una producció audiovisual? Si el que t'apassiona és la moda, la imatge personal i l'estilisme, el que has d'estudiar és assessoria d'imatge. Pots aprofitar el Saló de l'Ensenyament del 14 al 18 de març i acostar-te a l'estand de Tuya Escola. Allà podràs veure en directe demostracions d'estilisme en vestuari i complements. Has de triar una professió que et faci gaudir. I amb assessoria d'imatge, les sortides professionals són realment apassionants. Això és com tot. Si t'agrada i si ho pots somiar, ho podreu fer.